paciència et guanya. Hi ha moments en què voldries fer les coses bé a la primera. En un món en què premia el resultat immediat, mantenir-se i insistir en calma és un acte profund de cura. Et convido a mirar des d'aquí, de tornar-hi amb una mirada més tendra. M'acompanyes? Els contes de l'Anna de Santiago. Feia dies que res li acabava de sortir. Projectes a mitges, idees que començava amb entusiasme i deixava amb frustració. Volia fer-ho bé. Volia sentir-se capaç. Però el més mínim error la feia abandonar. Aquell matí, sense rumb clar, va sortir a caminar. Tenia la sensació que havia de sortir d'ella mateixa per tornar a sentir alguna cosa. Quan va arribar a vora el riu, es va seure a la riba. Va mirar l'aigua durant una estona, en silenci. I després, com qui no espera res, es va descalçar. Va posar els peus dins del riu i va sentir un calfred que no era només físic. La frescor de l'aigua li va pujar per les cames. I amb aquella sensació nova també va començar a aparèixer pensaments. No serveixo per això. Sempre em passa el mateix. Ho deixo tot a mitges. No sóc prou. Pensaments coneguts, però en lloc d'espantar-los o intentar corregir-los, els va observar. Va respirar fons i a mesura que inspirava i exhalava, va començar a sentir com fluïa l'aigua fresca del riu per les seves cames i deixava passar aquells pensaments, sense aferrar-s'hi, sense lluitar-hi. Soc més que aquests pensaments. Tot segueix, tot flueix fàcilment per mi. Sentia el contacte de l'aigua amb la pell, el fluir de l'aigua en constància, sense presses, fàcilment. Res no és fix, no calia forçar res, només deixar anar. Entenent que la constància era deixar fluir en el canvi constant, amb la mateixa suavitat amb què el riu esquiva una pedra. Quan va sortir de l'aigua, se sentia més present, més connectada amb ella mateixa, entenent que el canvi forma part del camí. Quan escrivia aquest conte m'hi veia reflectida. Potser tu també t'hi veus. Quantes vegades t'has jutjat per no fer-ho bé a la primera? Quantes vegades he arrugat jo el paper perquè m'he exigit massa? Aquest conte m'ha fet recordar que la constància no és només una qualitat útil. És una actitud vital per tractar-nos amb més compassió. Si aquest conte t'ha ressonat, subscriu-te, like i campaneta. I si has arribat fins aquí, fes-m'ho saber a comentaris amb una cara ben contenta. Fins la propera!